Hola, ja som aquí, una setmana més. Benvinguts a aquest programa d'astronomia, de meteorologia, de medi ambient, de calor, de fred, més aviat no, oi, Laura? Fred de moment no se l'espera tampoc, eh? No. I, per cert, avui celebrem... El Dia Mundial del Medi Ambient. Doncs sí, avui dia 5 de juny, diumenge, celebrem aquesta jornada tan important i que hem de celebrar tots plegats. Doncs sí, comencem el programa justament fent un recorregut pels parcs naturals, precisament per celebrar aquesta efemèride. Fins a quins parcs viatgem avui? Doncs avui viatjarem a diversos parcs naturals que són una passada. Als Estats Units és una de les coses bones que fan, que els parcs naturals, que en tenen un munt, aquí tenim anotat algunes dades que són importants, tenen 63 àrees protegides i ara ens anem al primer, vegin, Estats Units, i ens anirem cap a l'esquerra, és a dir, cap a ponent, cap a l'oest, i ens anem centrant cap a les muntanyes rocoses. Doncs bé, ens anem primer de tot al Parc Nacional de Yellowstone. Aquest és el més antic de tot el planeta. Aquest és el més antic, sí. Mira, aquí tenim algunes imatges. És el de l'oso Yogi i de Mumu, per exemple, i del policia, que no sé com es deia. I hem de dir, mira quines imatges més espectaculars, més precioses, hem de dir que hi ha 63 àrees protegides designades com a parcs nacionals, 63 a tots els Estats Units, que depenen del Servei de Parcs Nacionals del Departament d'Interior. El primer parc nacional, com deies, és aquest. Mira, justament fa 150 anys, aquest 2022, des que es va... Sí. Sí, és veritat, sí. I bé, podem veure aquestes imatges, aquí són bucòliques, però pensa que aquí a l'hivern, Déu-n'hi-do, les nevades... Molta gent ve atreta per aquests geysers d'aquesta altura que poden arribar a fer 60 metres fins i tot. És una zona volcànica i que, per cert, està portant una miqueta polèmica últimament, que estan dient que això tard o d'hora explotarà, que, en fi... Bueno, n'has dit que hi ha un supervolcà aquí a Yellowstone que podria tenir una magnitud d'erupció fins a 100 vegades més que un volcà convencional. Sí, però també es diu que pot haver un tsunami com el de Lisboa del segle XVI o XVII, que va de... En fi, són coses que s'han de prendre... Amb calma, sí. I ara ens anem fins a un altre parc nacional, el Parc Nacional d'Agafar una contractura de coll. Ara sabran per què, els nostres espectadors. Tens raó. Vinga, fins on anem? No és massa lluny d'on estàvem abans, del de Yellowstone. Mira, una miqueta més cap a l'oest. Això és Califòrnia. Sí, aquest també es troba, es diu el Parc Nacional Sequoia, i aquí tenim... Amb aquesta meravella d'arbres que estan en perill d'extinció. Sí, que per cert tu has estat, oi, em sembla? Jo vaig estar el 2013. El 2013. Aquí, a les Sequoies, hi ha un que veurem després, que és una passada, és increïble. Ja veus quines imatges, amb aquestes coves també. A Califòrnia, penso que és un dels estats que hi ha més parcs naturals. Hi ha 8, més un que està compartit amb altres estats. I el parc nacional més visitat de tots, saps quin és? No és d'aquests tan coneguts. És el Parc Nacional de les Muntanyes Fumejants. És el més visitat. Cap a on anem? Cap a Hawaii? No, però no anem a aquest, aquest està a Carolina del Nord. Ara ens anem... Mira, ens anem als volcans de Hawaii, en aquesta zona, es diu així, Parc Nacional dels Volcans de Hawaii. Al mig del Pacífic. Mira, fundat el 1916, i aquí tenim, doncs, aquesta zona volcànica molt visitada. De fet, també és una zona volcànica com la que vèiem de l'anterior Parc Nacional, no? El de Yellowstone. Clar, és que aquí hi ha un nivell d'activitat volcànica increïble. Sí. És un dels pocs llocs al món on es pot veure una cosa similar. Sí, bé, i a la Palma. I a la Palma, ara ja afortunadament ja no, sí. Però sí, va treure molt turisme, de fet. Sí, ara m'estic recordant que fa uns mesos vam treure unes imatges d'aquest Parc Nacional en què hi havia els núvols provocats per la lava en contacte amb el mar i dels núvols penjava un tornado. Sí, és veritat. Sí. Un fenomen molt poc habitual. Exacte. I ara tornem a una zona molt propera, al Parc Nacional de les Sequoies, per anar a Yosemite. Sí, exacte. El de Yosemite s'escriu Yosemite, però es pronuncia Yosemite. Anem a viatjar cap a ell, sortim de la nostra zona, en aquest mapa virtual, i ens anem un altre cop, cap als Estats Units, lògicament, i cap a l'oest una altra vegada, és que n'hi ha molts, les muntanyes rocoses. Califòrnia també, això de nou? Sí, i ens anem concretament en aquesta zona. És increïble, és espaterrant aquest parc natural. És espectacular, unes imatges precioses, mira que un núvol o una muntanya fumejant, repetim, aquest és el Parc Nacional de Yosemite. Amb catarates que són fins a 15 vegades més altes que les del Niàgara, per tant... un espectacle pels sentits. Altes, no amples. Aquestes parets verticals que treuen moltíssims escaladors, també.
I mira quines boires, i amb tempestes de neu importants. Les temperatures són molt baixes a l'hivern, amb nevades molt importants en aquesta zona, clar, i mira la cascada que la tenim allà a la punta. I clar, una neu que provoca imatges espectaculars com les que ens has portat aquí de Yosemite. Sí. Aquestes corresponen... És un fenomen que no es dona massa freqüentment. Són de l'abril del 2010, quan hi ha desglàs. A vegades es formen aquests rius que és com si demanessis un granissat, però en pla gegant. En pla gegant. I aquí tenim, doncs, quan fa fred, també les cascades que es congelen a les parets de les muntanyes i l'aigua es va congelant també, transformant en cristalls de gel, provocant aquestes muntanyes que veiem de gel. De fet, és gel. Mira, fins i tot es pot trencar. Això passa, lògicament, quan hi ha un augment sobtat de la temperatura, cap a l'abril, a vegades al maig, a vegades al març, depèn. Imatges realment també espectaculars. Doncs si volem seguir gaudint d'imatges espectaculars com la d'aquests parcs naturals que acabem de veure, no ens queda més remei que posar el nostre granet de sorra en la lluita contra el canvi climàtic i centrar-nos en la reducció dels residus. Qui en sap molt sobre aquest tema és la nostra propera convidada, la Rosa Garcia, de la Fundació Resero.